Cada vegada que em llegeixo un llibre, durant tot l'any, guardo el paperet amb el nom del llibre dins una caixeta, o en aquest cas, dins la llauna de Coca-Cola on posen llibres. Total, que avui el que farem al canal serà obrir la caixeta i anar llegint els noms de tots els llibres i, no sé, si hi ha alguna cosa interessant l'explicaré. No sé si surt enfocat perquè és que la veritat em fa molta mandra mirar-ho, o sigui, doneu gràcies que estic gravant un vídeo, vale? Que, per cert, no sé quan collons el penjaré perquè ja sabeu com soc. A veure... mare meva! No sé si ho podeu veure, vale, però posa Dexter, càmera i acció. Al costat hi ha una fletxa amb un 0, ara explicaré què és aquest 0, i a baix hi ha la data amb el que vaig escriure aquest paper, que va ser el 2 de gener del 2015. Aquest 0, com us podeu estar imaginant, vol dir que no m'agrada gens. A veure, l'altre paperet. El món blau. Hola! L'últim llibre que va escriure l'Albert Espinosa, em va encantar, em va fascinar aquest llibre. Pa negre, aquest sí, perquè aquest me'l vaig llegir, me l'he llegit ara al setembre o així, perquè vaig anar a entrar un cop a la llibreria d'aquí del poble i estava per, no sé, per 7 euros o així, en plan amb butxaca, i va ser com, doncs me'l compro i me'l vaig llegir i m'encantava, o sigui, Emili Teixidor. Fins i tot tinc una foto a Instagram, que no sé quina és, que hi ha una frase d'Emili Teixidor, tinc una frase del llibre, La tempesta, de l'Arturo Padilla. Que bé que escric, tinc el llibre firmat per ell. Selection, uau! Me'l vaig llegir en anglès i me'l vaig comprar a Alemanya, és a dir, me'l vaig llegir a l'abril. Laura. Laura, sí, és veritat. I en plan, Laura? Què és Laura? Laura, sí, Laura. Si sou trufans del meu canal el coneixeu, tio. Laura, per Antoni Tàpia, tinc una review, us la deixaré aquí baix. Sí, us deixaré el link de la review aquí baix. Buah, m'agrada moltíssim aquest llibre i el recomano, de veritat el recomano a tothom perquè és que és com... Culture of Carolingian Catalonia. Què és això? Perquè tinc un tros de paper de Carlemany. Dios! El curiós incident del gos a mitjanit. Me'l vaig llegir bàsicament perquè anava a veure l'obra de teatre, saps? I perquè em feia gràcia, però va ser com un Dios. O sigui, és bàsicament el meu llibre preferit. O sigui, des d'aquí us recomano 1.000.000 de vegades que us llegiu aquest llibre. Perquè és que és la vida. Jo estimo un Paul López desde que vaig a veure el curiós incident del gos a mitjanit. What? Que tenemos que hablar de muchas cosas. Ni puta idea de què anava aquest llibre, era lectura obligatòria del castellà, però no sé de què anava, no sé què era. La decisió d'en Vigo, hola! La segona part de Zona Prohibida. Per ser literatura juvenil catalana estava prou bé. La Gavina, la Gavina de Chekhov. Teatre, òbviament. Per què no sobra? La Merla Blava. És una autora catalana i és un llibre que parla sobre post-1714 i la veritat és que m'agradava, estava bastant interessant. L'oncle Vanya, també Chekhov, va estar prou bé, va estar guai, m'agradava. La pell freda. Buah, Albert Sánchez Pinyol. Jo em sembla que vaig ser l'única persona de la meva classe, i eren 28 o 29, l'única persona que li va agradar La pell freda. Wonder és el llibre del L.J. Palacios. No m'agrada gens. L'últim. Sé el que estàs pensant. Oh, Dios. John Verdon. Novel·la negra. He de fer una review d'aquest llibre. Comenteu a baix què us ha semblat aquest vídeo, si us molaria que parlés més de llibres o no, o dieu que puta merda de llibres parla de pel·lis, o dieu Anna, no pengis vídeo perquè per penjar-ne un cada 5 mesos no cal que em pengis, o sigui, comenteu el que penseu, és igual. Recordeu que el pròxim vídeo serà el preguntes i respostes que vaig anunciar al vídeo anterior. Recordeu-vos de les preguntes. Si us poseu un like, un PB, somriure. Ens veiem d'aquí poc, vale? Petó.